1567. I tu te n'has anat i ja està? Max, i què volies que fes? Jo no vull mal rotllo amb el Beni. Si m'hagués quedat encara m'hi hauria tornat. Et juro que em sentirà. Max, això ho està, Ens hem posat nerviosos i prou. Ell s'ha posat nerviós. No, i jo. Li hauria d'haver dit tot allò a la teva mare. Estic fins als collons que la Clara es foti pel mig. I ara només faltava el Beni. Què passa amb el Beni? Que ets un desgraciat. Això passa. A mi no em parlis així, Després del que he fet et parlo com em surt els collons. El Iago li ha faltat el respecte a la Clara i això no ho podia permetre. Si ara resultarà que ets un sant, que vella pels altres. Max, deixa-ho. No em dóna la gana, Iago. T'agradi o no, el Iago és la meva parella. I això també és casa meva. I ell també hi viu. Si tu mateix ho vas dir... Mira, que et quedi clara una cosa. Si el teu nòvio viu aquí, és perquè li dóna la gana. Queda clar? Perquè això abans de ser casa teva, era casa meva. Doncs mira, si vols que marxi només m'ho has de dir, Des de quan compta el que jo dic en aquesta casa? Comptaria si no t'haguessis convertit en un capullo, que només pensa en la pasta. Però si Què faràs? Em faràs a mi també, Beni? Va, pega'm. Però et juro que jo potser m'hi torno. Sisplau. És que m'ha dit a mi. Queda un desgraciat. El Max abans no era així. Ens els hem tingut un munt de vegades, però és que ara el miro i no el conec. No ho pots ben dir. I m'ha cridat d'una manera. La veritat, és que... I el Iago què? Res. El Iago no deia res. En veritat està bé, Mira com ha corregut per explicar-li. Quina barra. Es planta a casa teva i a sobre encara vol tenir raó. No sé com pot suportar tenir-lo allà. I què? Veus que el foti fora? Doncs mira. Mira, si ho faig, el Max se'n va al darrere. I això sí que no, I què, prefereixes aguantar aquest mal ambient? Però sí, és que clar, no tenen on anar. Sí. Només faltaria que sobre estar amb un xoriço, el Max hagués anat a dormir sota un pont. No sé, pots carregar-te de paciència perquè em sembla que això només acaba de començar. Em sembla que sí. Què? I el Iago no s'hi va tornar? Es van passar la ràbia i va fotre al camp. No criticar-lo i és el més educat de tots. Hòstia, no m'imagino el Beni pagant a ningú. Passa'm el rasclet. Però si ja t'ho vaig dir que sembla una altra persona acá. El Iago només va anar a parlar amb ell per dir-li que volia que l'ambient a casa fos més relaxat. I que quan poguéssim marxaríem del pis. I va el Beni i li fot una hòstia. I ara què fareu? Doncs aguantar-lo i mirar de no barallar-nos a tota hora. És que què vols que fem? Passa'm la pala. Què vols que et digui? El que sé és el que no hauries d'haver fet. Ai, va, que no comencis tu ara, No vols sentir la meva opinió? Doncs ara l'escoltes. No entenc com el vas ficar en aquell pis. I saps què pensa el teu pare del Iago? I de cop i volta i sense consultar-li se'l troba vivint a casa seva. Ja, però això no és motiu per anar pagant a la penya. Sí, és veritat, es va passar. Però qualsevol us hauria fotut fora el primer dia. El Beni com a mínim ha intentat que les coses anessin bé. No ho ha intentat prou. Max, potser qui no ho ha intentat prou ets tu. M'han dit que ja has trobat feina. Sí, tornaré a fer de torero. Guai. Després del que has passat et mereixes que les coses et comencin a anar bé. I les condicions no estan malament, Els he d'agrair que m'hagin agafat. No hi ha gaire gent disposada a contractar algú que estigui pendent de judici. I què fas, 8 hores? És el que hi haurà dies que em faré 10 o 11. Ja, però a mi ja m'està bé. I a més en aquesta empresa pagant les hores extres. Collons, quina sort. I a tu com et va? Bé, però trobo a faltar l'Amèlia. Encara és a Bilbao? Ja veurem què passa amb la seva àvia. M'havia acostumat tant a viure amb ella que ara que no hi és se'm fa estrany. Segur que amb el Max et passarà el mateix. Almenys tu amb el Tobi i el Pau estàs bé. Sí, esclar. Però el Beni és bon tio. Però no em vol amb el Max. I menys vivint allà. Tio, l'ambient a casa és insuportable, Si està al menjador ens hem de tancar l'habitació. I quan coincidim sempre ens acabem barallant. I penseu estar-vos-hi molt de temps? De moment no tenim un duro. Però d'aquí uns mesos haurem estalviat i podrem fotre al camp. Vols dir que aguantaràs uns mesos amb aquesta tensió? Ens haurem d'anar acostumant. Això no t'hi acostumes. Com convius amb algú que no suportes, tot va pitjor. I creu-me que sé d'arreglar-lo. Ja ens arreglarem. Perquè si no us arregleu espatllareu alguna cosa per sempre. Fes-me cas, Iago. Fot el camp abans que passi alguna cosa irreparable. Ha passat alguna cosa? No, volia parlar amb tu, però no a casa, Max. Què passa? T'has tornat a barallar amb el Beni? Mira, ho he estat pensant molt i no podem continuar vivint amb aquest mal ambient. Però ja li passarà. Per ell segur que tampoc és agradable. Ja, però el Beni està a casa seva. Ja, jo també. Sí, però jo no.
És clar que sí. Iago, tu ets el meu nòvio. I casa meva és casa teva. No, Max, saps que això no és veritat. I a més em vaig prometre que no et causaria més problemes. I des que he sortit de la presó és l'únic que he fet. Ja, però no per culpa teva. Ja saps el que vull dir. Mira, si ens hem de passar el dia tancats a l'habitació per no veure el Beni, doncs és el que farem. L'important és que estiguem junts. El millor és que me'n vagi, Max. No, Iago, ni parlar-ne. Està decidit. Ens canvies d'idea. No podem deixar que el Beni se surti amb la seva. Però si cap dels tres està a gust en aquell pis. I em pensava que si ens esforçàvem una mica doncs que podríem arribar a estar bé. Però després del que va passar ahir és evident que no. No, això no pot ser. No pot ser, Iago. Què passarà amb nosaltres, eh? I tu, si no tens on anar? Ja ho sé. Però jo no penso passar ni un minut més en aquella casa, sents? Hola. Hola. Vull parlar amb tu. No has tingut prou el que m'has dit aquest matí? Estava emprenyat perquè el Iago m'ho acabava d'explicar tot. Mira, no vull parlar més. Ja t'he dit el que pensava. Beni, em sap greu causar-te tantes molèsties. Si no ets tu, que me les causa. Sí que sóc jo, Beni. I ho entenc. I et demano perdó per si m'he passat de la ratlla aquests dies. Suposo que jo també vas dir grosses. La vaig cagar portant el Iago aquí sense consultar-t'ho. No ho hauria d'haver fet. Això és casa teva i t'hi has de sentir a gust. Això mateix. Si posem tots dos bona voluntat, no caldrà que estiguem tot el dia com gat i gos. Fots amb això. Que te'n vas? Ara mateix, Beni. No puc viure més aquí. M'alegra que per fi facis alguna cosa sensata. Beni, jo me'n vaig amb ell. Què dius? No te'n pots anar? Tu no te'n pots anar, Max. Tu vius aquí? A partir d'ara ja no. Max, això és casa teva. Casa meva és on visqui el Iago. I si ell se'n va, doncs jo també. No tinguis bestieses, Max. Si no tens... No teniu on anar, no teniu ni un duro. He parlat amb la Ca i... fins que no tinguem prou diners ens estarem a Can Sarró. Me'ls ocupes? Que és el millor per tothom, Beni. Va. Beni. Gràcies per tot. Però gràcies per què, Max? Escolta, no saps... No te'n vagis, Max. Queda't amb mi, Max. No te'n vagis.